Ara, amb una copa a la mà, m'agradaria continuar parlant d'això que ens trobem, no? De com vendre un vi a un client, que al final és el que és més la nostra feina. Sí, al final, no? Jo trobo que tu li vens el vi, però també li contes històries, li vens històries, no? O els desplaces en aquells llocs, no? Pues, jo què sé, tens un vi i al final jo trobo que és molt subjectiu, no? Els aromes i tot. Sí que pots dir que té una fruita, tal, o a fusta, però el que li vens és més on està fet, com està fet, i després, pues, això, un poc les sensacions que li pot donar el vi. Sí, crec que quan va començar la figura del sommelier a veure's en el restaurant, xerràvem idiomes un poc diferents al del client, no? Arribàvem nosaltres amb molt tecnicisme, els clients moltes vegades no tenien ni idea de què els hi estàvem parlant i se sentien un poc incòmodes. Jo crec que ara... Sí, a vegades, no? Jo trobo que més la gent jove té com a vegades por, no? Que, com tu dius, que la gent és com molt professional, el vi, no? I li fa com a por. Jo trobo que has de normalitzar, no? Al final has de fer el vi una beguda propera, no? I això ho fas, pues, simplificant les coses, explicant les coses més senzilles, no entrant en tecnicismes. Sí, és com anar al metge i que t'expliquin un mal de genoll amb paraules de carrera. Al final tu saps que tens mal, però ja està, no? No saps entrar allà, no? I trobo que has de simplificar les coses quan els expliques a un client, no? I després ja el client també com va i a la conversació hi pots entrar en especificar més coses, explicar més coses sobre el vi. Hi ha gent que ho fa només per plaer, perquè vol beure un vi que li agradi i ja està. I altra, perquè vol descobrir coses noves. En aquest client li explicaràs més coses, li explicaràs què és el que fan exactament a la bodega amb el vi perquè sigui això. Sí, al final, no? El vi és això, són històries. I després també jo trobo que influeix molt els estats d'ànim de la gent quan prova un vi, no? I l'horari en el que ho prova. I quan estudiava ens van fer feien cada dia catar un vi a cegues, no? I tu anaves catant i un dia el descrivies d'una manera, un altre d'una altra, després d'una manera al principi del dia, l'altra al final, i al final de tot tu pensaves que havies tastat diferents vins i era sempre el mateix vi, l'únic en diferents situacions del dia, i depenent del teu estat d'ànim, del teu cansanci i de tot, el veies d'una manera o d'una altra. Ostres, que curiós. És subjectiu, no? Al final és molt curiós. Sí, no és el mateix. Al final nosaltres quan més venem vi és per la nit, no? Quan la gent ve de la platja, calor, i fer un vi, potser no és el millor moment. Sí, també estan més relaxats, no? Al vespre més predisposat a disfrutar, no? Que, jo què sé, si has d'anar a fer feina més nerviós, tal, no et fa tanta gana, tal vegada no tens aquestes sensacions de satisfacció que et pot donar un dia lliure, un capvespre, no? Ara mateix parlem això i cada vegada a Menorca tenim més vins per més moments, no? Fins fa no gaire temps teníem com un estil molt marcat. Sí, perfils molt similars, no? Entre tots els vins. Ara cada vegada trobo que hi ha més varietats. Tenim aquí aquesta garnatxa, que fa poc que hi ha monovarietals de garnatxa aquí a Menorca. És molt curiós aquest projecte perquè ve de la Terra i de Menorca ja té com un recorregut, no? I ara els cellers estan intentant introduir nous raïms que creuen que realment poden donar alguna cosa bo, alguna cosa diferent a aquesta illa, i estan fent aquesta feina per introduir la garnatxa en aquest cas. Crec que hi ha diversos cellers, no? Fent garnatxes monovarietals i realment sí, tens alguna cosa... Què descriuries aquí? Sí, si me'l volguessis vendre com a clienta? No, jo aquest vi el serviria per a algú que vol picar o que es vol seure simplement a fer una copa de vi. És un vi jove, un vi que és fàcil de beure, no? Al final, de fruitadet... Molt mediterrani. Molt mediterrani, amb bona acidesa, fresc. No? Inclús li podríem baixar un poquet la temperatura, ara que ja comença el bon temps, no? Aquí a Menorca s'agraeix molt. I jo trobo que això, per un moment així, per una conversació com la que tenim ara, trobo que això és perfecte, no? Sí, un punt fresquet per l'estiu. I després la manera també, això, que tenim un celler que és petit, que està al costat de vora la mà, que això també pots transportar el client allà de vora Macarella, Macarelleta, unes vinyes... Allà seria perfecte fer-lo a la mateixa vinya, amb aquell paisatge. Té un altre gust. Doncs un plaer haver conegut el vostre projecte i poder parlar amb tu així
de vins, de clients. És que sempre és un plaer parlar de vi, no? I passar un bon moment. I res, gràcies per la vostra visita. Un plaer, Isaac. Salut. Salut.